El dolent només mira per ell. Només li interessa el que vol i el que li convé. Tant li fot que els seus desitjos et puguin fer mal. De fet, el dolor que et pugui causar fins i tot el motiva. És mesquí, un mitja merda menyspreable curt de gambals que se sentirà gelós de tots els èxits que tinguis. All you need is love! Calla, vols? I s'embolica en una batussa monumental. Plic, plac, plic, nois, plic, plac, nois, plic, plic, nois, deixeu-ho estar, deixeu-ho estar! Schadenfreude, com el Chardonnay, però una mica més sec. Ricard III d'aquesta mena. Brillant, satànic, amb un cervell d'ordinador portàtil al qual instal·lessin un programa per tenir migranya. Talleu-li el cap, una mica més de sucre. Talleu-li el cap, una mica més de sucre. Talleu-li el cap, una mica més de sucre. Com vols estimar algú que només et pot correspondre amb un succedani de l'amor tan potent com és el poder? Una taula per 4! Però és que el personatge pren vida al teu interior, com un dimoniet que s'instal·lés en una càlida llar i no volgués sortir per res del món. Amb Sir Lawrence Olivier instal·lat al bell mig de l'escenari com un gran colós, un enorme holograma mental que s'interposa entre tu i el teu públic. El double take! La mirada doble és una de les moltes tècniques que podeu aprendre a l'Institut del Teatre. Oh, no, realment, Déu meu, jo no m'ho mereixo. Esclar que no t'ho mereixes, tros d'ase. Us heu preguntat mai per què agraeixen el premi a tanta gent? Doncs per netejar-se la consciència.